començar dient que ha estat una cosa molt especial per nosaltres, ja que hem estat capaços de veure tota la resta d'altres obres i em fa molt feliç veure que hi ha una Mallorca que està totalment preparada i llesta per tenir una reivindicació cultural grandíssima i, per tant, enhorabona a totes i totes nominats que fan aquest possible crit de guerra que fa falta dins d'aquesta illa. I, per altra banda, és el primer premi que rebem dins d'aquesta illa, per tant, ens fa moltíssima il·lusió, ja que aquest projecte neix precisament d'aquesta illa, de la nostra Mallorca, i crec que ha estat preciós ser capaces de reivindicar la màgia que s'amaga en les històries que expliquen les quatre parets de la nostra illa. Per tant, finalment agraïm al jurat i a l'Atlàntida Film Festival per aquesta gran oportunitat i per haver cregut en Blava Terra en tot moment. I finalment m'agradaria dedicar-li aquest premi a dues dones que han estat sense dubte el gran pilar d'aquesta història. La primera és una dona que m'inspira cada dia, tant artísticament com personalment, que és ma mare. Mama, si estàs viendo esto, te quiero mucho. I per altra banda, en Toni Melis és el muntador d'aquest projecte i la seva padrina mos va inspirar a través d'aquesta història a crear Blava Terra. Per tant, Margalida de Sestany, això és teu. Moltíssimes gràcies.